Gràcies, president. Consellera Vergés, vostè sap que Ciutadans, des del primer dia de la pandèmia, des del primer dia, us ha estès la mà. Des del primer dia us hem presentat propostes, us hem estat anunciant qüestions que eren millorables i hem estat lleials al seu govern. En aquest sentit, hem aprovat els seus decrets, hem estat treballant tot el que ha estat necessari per millorar la pandèmia. Arribats a aquest punt, vostè sap perfectament que els professionals estan absolutament extenuats. Volien vacances i ara, desgraciadament, han vist com vostè ha perdut el control de la pandèmia. Vostè havia de garantir dues qüestions fonamentals. Una, que els professionals estiguessin en les millors condicions, i això és evident que no ho ha fet. I dos, i no és menor, vostè havia de garantir la traçabilitat, el seguiment dels contactes de Catalunya. Des d'aquest escó també, amb aquesta mateixa lleialtat, jo li vaig dir que destinar 18 milions d'euros a una empresa privada de neteja era un error i, desgraciadament, vaig encertar. Vostè no ha garantit a la ciutadania el seguiment dels casos i ara això ho pagarà tota Catalunya. Per tant, ara que s'apropa aquesta segona onada, consellera, vostè es veu realment capaç, creu que és la millor per estar al davant de la conselleria davant d'aquesta possible segona epidèmia? Miri que n'és de fàcil fer política vostè. Quan no sap què contestar, mira Andalusia i contra Madrid sempre vostè està més còmoda. Vostè tenia totes les competències de salut i vostè les havia d'haver exercit i ara estan a risc tots els catalans, consellera. Vostè havia de garantir que els contactes a Catalunya no es marxaven de les ciutats on hi havia molts casos i ara mateix tenim a Barcelona amb una epidèmia que vostè no té absolutament gens controlada. I per aquest motiu, vostè hauria de dimitir. Nosaltres coneixem que a dia d'avui encara vostè està buscant estudiants per fer aquesta traçabilitat, per fer aquests estudis de contactes. Vostè no ha après dels errors i vostè, amb contradiccions, no ha arribat preparada a aquesta segona pandèmia. Ha perdut totalment el control de la situació a Catalunya, generant una falta de confiança i una inseguretat brutal. Per aquest motiu, consellera, abans que arribin més mals, que sap vostè que és possible que arribin, vostè s'hauria d'apartar, vostè hauria de dimitir, vostè hauria de fer un pas al costat i, si no, el senyor Torra l'hauria de cessar. Encara estem a temps de salvar vides i persones i abans d'una situació terrible com la que pot arribar, sobretot sabent que vostè ha perdut el control també a la ciutat de Barcelona, vostè hauria de marxar.